Web, com va? Avui cridam en Borja que mos vengui. Hòstia, Borja, que ets aquí? Joder. No vagi. Que ara no em contesta bé. Després ho provarem. Ai, Déu meu. Web, com va? Avui vos explicarem els tractors que tinc, les edades i això. Avui cridarem en Borja perquè mos ajudi, ja que l'enyoram en aquest canal, l'enyoram, no me digueu que no, i així almenys sortirà, que fa estona que no surt. Au, vinga! Web, com va? Aquí no, nada que de volar. Sí? Web, com estàs? Web, Borja, fas molta feina. Bueno, ara estic aquí, estic a punt de llaurar, m'agrada a pujar amb un tractor. I doncs me podries venir a ajudar aquí a explicar quatre cosetes que hem de fer un vídeo, sí, bé. Bueno, com vulguis. Bé, ara venc, ara cuic el cotxe i venc. Bé? Sí. Au, vinga, fins ara. Vinga, adéu, adéu. Fins ara... Bé, per 5 minuts no crec que passi res. Adéu, adéu. Li toca córrer, que tot l'estiu no ha fet res. Ara el pillarem de sopetón. Men que fa. Anava pujant el cotxe. Potser tu. Web? I tu què fas així encara? Tu t'apareix. No, hombre, jo ara... Hem de fer vídeo o no? Vinga. No. Aquí tenim el John Deere, és un 2035. I són 4 pistons, són 75 cavalls, i la veritat que és una passada aquest tractor. No és el meu favorito serà el darrer, que ja vos ho mostraré. I com veus, jo és amb aquest que faig més feina, jo és amb aquest que soc fer les llaurades i això. Bé, ho fa mon pare, però bé, això. També té pala de davant. I Borja, i tu què has de dir d'aquest tractor? Jo vull demanar quantes marxes té. Espera. Sol tenir 8 o no? Però aquest pot ser marxes diferents. 4, 5, 6. Té 6 marxes, vale? Té primera, segona, tercera i quarta. Llavors és per endavant curta i per endavant llarga. Llavors és enrere. És a dir, té 7. Però clar, jo comptava les per endavant. Si vols canviar de tractor i anem a assenyalar un altre. Com has de fer que l'altre? Aquí tenim l'Oruga, això. És una Fiat, són 4 pistons, són 80 cavalls, i amb aquesta sol llaurar sort, perquè aquesta, com veus, no té rodes, i és molt més bona de girar, fa i se gira tot d'una. Sempre du la fressadora. La fressadora el que fa és com un motocultor, però va estirat per aquest tractor i se clava molt més per endins. Borja, tens qualque cosa que dir de... Sí, bueno, suposo que la fresa, a diferència de l'arada, que ara la veurem, Sí. el que fa és que la terra s'amogui tota, de dalt fins a baix. Treus la terra Claro. de la de dalt la fica a baix, la de baix la fica a dalt, i així fa que la terra pugui respirar i s'ha de sembrar, que és qui més fort les plantes i que és qui més fort tot. I doncs, si ara t'apareix, anem a veure la màquina de segar, de 3 rodes. Borja, mos expliques tu què és això? Això és la segadora. Simplement serveix per tallar l'herba. Dins la garba, o no? Exacte. Però té una característica molt curiosa aquesta màquina. Primer de tot, com se gira en els pedals, que com veus estan aquí. Ven, pitja.
com veus, va girant la roda de darrere. I li pitges un poc el freno i ja està. I no has de saber demanar, perquè pita amb buó. La manera d'encendre és molt rara. No hi ha... Bé, molt rara, perquè nosaltres sempre hem vist el cotxe en l'arrencador de la clau. Si veniu, us ensenyaré quin és el seu arrencador. Això és el seu arrencador, que com veus és una corda. Primer de tot se passa per aquí, per aquesta ranura que té, aquí, i si per exemple el pistó roda, quasi sempre els pistons roden per amunt per avall, si fa per amunt per avall anirà cap aquí, i l'altre el que hem de fer és posar-lo així, li revoltillam la corda, així, i ara amb una estirada seca el que farien seria posar-lo en marxa, però clar, han de tenir molta força. Jo no ho faré, si un cas cridarem a mon pare i potser ho posem en marxa. No és molt segur, però bé. Què t'apareix si anem a veure aquesta cosa que tenim aquí a davant? Què se diu, Borja? Sí. Se diu, sí. Se diu una cossetxadora. Aquesta té bastant d'anys, com veus, és bastant antiga. Aquesta ara encara marxa. I ara el que li volíem fer és o restaurar-la o vendre-la. Això ja depèn. Com veig, du el motor aquí i és molt antiga i ja que no té depòsit per gra. Aquí antes hi anaven dos homes, Borja, col·loca-t'hi. Aquí antigament s'hi col·locaven dos homes. Això és el gra net, és a dir, això aquí hi queda el gra net. I allà hi tiraven el gra brut. Com veus, aquí se col·loca un sac, se tanca i obris la tanqueta. Es tanca aquí el sumum, lleves el sac d'aquí de sang, el fermes i aquí com veus, ho tiraven per aquí, hi havia una corda i obrien la comporta i el sac quedava en terra. Anda. Això és una cossetxadora. És bastant curiosa perquè n'hi ha poques d'aquest estil, perquè antigament o les venien a la península o això. I ara que mos toca anar a veure? Ara, si voleu, podem anar a veure el meu mini tractor, Vinga, una que mica. va ser el meu primer tractor. Au, vinga, que no hi hem d'anar. Vinga. Aquí tenim, Borja. Això no és el teu tractor. Sí, això és el meu tractor. Teu primer tractor. Bé, és el meu tractor. Això és un cortacésped que és bastant potent i, bé, potent me refereix que estira molt, no és que es faci molta via. I ara el tenim a dins el taller, ja que s'ha fet parxa d'una roda i bé, això és ell. És un tractor de gasolina, no és de gasoil com els altres, que me criden. Ara ja no és un cortacésped, mon pare me'l va restaurar per jo poder tenir el tractor. Ha estat ma mare que m'ha cridat que no sabia on era el pollo. Bé, Borja, si anem a veure ja el darrer. Com anar a veure el darrer? També té mateix color, no, Borja? Sí, i de les mateixes lletres. Ja, les mateixes lletres. I noi. Au, vinga, anem. Una mica. Aquí tenim... Aquí, què tenim? La joia de la corona. La joia de la Els corona. tractors dels tractors. Sí. Aquest té 6 cilindres, és a dir, tots els altres tenien 4, aquest ne té 2 més. Aquest tractor és que el duc aquí de dins, és el meu Ebrito. Aquest tractor té 47 anys, està restaurat, l'han restaurat un parell de pits. Va ser un dels primers a arribar a dins Sant Llorenç i durant molt de temps va ser un dels més potents de dins Sant Llorenç.
Aquest tractor és que ha estat sempre dins la nostra família, m'ho estic que fas per aquí. I bé, jo sempre li he tingut carinyo, sempre... Però és que va ser el primer tractor que vaig manar en la meva vida, que va ser el primer tractor. I bé, això és el meu híbrido. Ai, jo en aquest tractor no el canviaria per res del món. I bé, com veus... És que... El duc aquí. Ai, el meu híbrido, té res que dir. Tu tens qualque tractor, tens motocultor, això? Jo sí, tinc un tractor però petit. És petit. Què passa? Que no és un tractor, és un motocultor que només té feixes, igual que quan he mirat antes les feixes, Claro, i el modern. No, de 1987. Ja que s'ha d'encendre per aquella cosa. S'ha d'encendre igual que la segadora. Sí, i doi. Bueno, i nosaltres, tu tens moltes feines, oi? Ja me n'he anat a passar, sí, me n'he anat, que hi ha moltes feines. Bueno, i a tots vosaltres, au i doi! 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 Adeu!